Vinga, començo jo, va. Val. E4. Obertura peu de rei. E5, perfecte. Vinga, t'atacaré el peó de E5. Cavall F3. Uf. Molt bé, m'acabes de fer la defensa Philidor. No sé si la coneixes. No, jo no conec ni les caselles, no me les sé ni de memòria, així que... Bueno, a poc a poc. Això és la defensa Philidor i és una defensa que no domino. Per tant, o sigui, aquí ara has defensat el teu peó que està atacat de E5, l'has defensat amb el peó de D6. Molt bé. Doncs jo el que puc fer ara és... Bueno, va. Aquí prepara un futur de 4 per trencar el centre. Ja t'ho vaig xerrant, va. Vaig a moure el cavall. M'estàs atacant el peó de 5. Perdó, el peó de 4. No és exactament el meu objectiu, però... No, vas fer... Pot ser. El teu objectiu és desenvolupar les peces i enrocar-te i després ja veurem el que fem. Exacte. Defenso el peó amb la reina. No sé si ho estic fent bé, És que no la domino, aquesta defensa. Tampoc sé jo què fer gaire. El que has de fer sobretot és treure els cavalls, important, treure els alfils i després deixar les torres i la reina. Per últim treure la reina, després t'enroques o per una banda o per l'altra. Però també és important controlar el centre amb els peons. Jo ara faig un D4. Doncs... faré un C5. Ostres. Ostres, tio, que no sé què fer. La mare del Tano. Jo aquest centre el vull. Molt bona el C5, Gràcies. Hòstia, tio, què faig jo ara, tio? Bueno, va. D per E5. D per E5. Molt bé. Doncs ara no sé què fer, si matar-te aquest peó que està penjat. Tens un peó penjat, que és el D5. Te puc matar amb el cavall, però no sé després què passarà. No m'acaba d'agradar tampoc, perquè després puc... El cavall me pot córrer perill. Va, sí, va, me la jugo, va. Vinga, va. El fil de 6. No m'agrada. Molt bona jugada, Has desenvolupat l'alfil atacant-me una peça i ara ja et pots enrocar. Bueno, a la propera et pots enrocar, si vols, no? Exacte. Però jo el que puc fer aquí... I si complico la partida? No, va. Vinga, va, defensant. A veure què passa. Defensant i alhora desenvolupant una peça. Hòstia, s'ha de vigilar amb el temps, que si no... M'enroco. Molt ben fet. Vinga, cavall a D2. A veure... Doncs jo... Torre E8. Molt bona, obrir aquí una... Tan bona que estàs guanyant, sí senyor. No, uf, defensant el cavall. Però que malament que estic jugant, per favor. És que no me la sé la fil. Cavall C6. Ben jugat, atacant el cavall. El meu cavall està superatacat ara. Ostres. I ara el que he de fer és... T'ataco la reina, vigila. M'ataques la reina. Sí, has de matar aquest cavall. Mato el cavall, no puc fer més. Una defensa senzilla. No, és una bona defensa, la defensa Philidor. Passa que no la tinc gaire dominada, perquè últimament no jugué gaire.
Jo tampoc l'he Un fet. rei popular. Digues. Que jo no l'he fet quasi mai, Ah. la veritat. Després comentarem la partida, que tenies una jugada i ja te l'explico després, eh? Val, Quan acabi la partida la comentarem. M'enroco pel pal llarg i vigila que t'estic atacant la reina per rajos X. també. Vull dir, tingueu en compte. Alfil G4. Molt bona, molt bona. Però no, no pot ser. Doncs retiro l'alfil. Molt bé. T'ataco la reina. Doble atac a la reina, amb la cavall i amb la torre. Escac. Espero no haver-la cagat. No, que va, és molt bona. És molt bona. És molt bona. Jo el que puc fer és apartar-me o tapar l'escac, però jo crec que m'aparto millor i així tinc el rei més segur. Ja. Està bastant coordinat l'àudio amb la imatge de les escacs, no? No hi ha retard ni res, no? No, diria que no. Està bé. Torre B8. Atacant el rei amb rajos X. Sí senyor, amb la columna oberta, molt bona, molt bona. Doncs la reina fora d'aquí, sisplau. Val. Reina C7. Molt bona. És el millor lloc per la teua reina. Ara tens la columna B tota teua. De fet era l'únic fent que no em matis. Jo ara l'únic que puc fer és intentar-te molestar, però la veritat és que estic bastant malament, la veritat. A veure, la veritat és que em fa una mica de cague perquè tu evidentment ets molt millor que jo. No, jo sóc un paquet, home. Ara connecto les torres, eh? D'acord. Vaig a potenciar aquest atac al rei. Molt bona, molt bona. Jo vaig a potenciar la defensa, què n'opines? Doncs... bé, què sé. Torre de 8, sacrifici de torre. No està sacrificant, que està defensada. Ja, però l'estic sacrificant per... Home, si em mates la torre te la mato, però si jo et mato la torre me la mates. Sí, però al principi no perds cap torre, diguem-ne. Està defensada. També. Doblo les torres i ara sí que has de vigilar tu, eh? Que la columna D oberta és meva ara. I només tinc 20 segons, perdre per temps. Però bueno, és igual. Val. Molt bona, home, molt bona. Mira quin cavall, mira quin cavall. Mira quin cavall. Què està fent aquest cavall? Una tisora. Exacte. M'estimo més a la reina que no pas home, evidentment, a una torre. Molt bé, molt bé. Escac. Aparto el rei. Molt bé. T'ataco el cavall i tinc 7 segons i perdré per temps. Aparto el cavall. Mata'm la torre, home, que és teua. No la vull. Va, he perdut, va, fora. Ja està, bona. Mata'm la reina, home. Mata la reina. Vale, va. Ja està, no tinc temps. Molt bona, has guanyat. Gràcies. Molt bona.
Un honor Fem una tenir-te altra, aquí. no? Dones la revenja. Vale, va, revenja. Vinga, rematch. Ara no parlaré tant, Accepto. Ara no parlo tant. E4. Anna, C5. Aquesta és la defensa més popular dels negres davant l'obertura de peu de rei. És molt complexa. I és molt jugada pels grans jugadors, els millors del món. Aquí un més popular es pots fer cavall F3, o si no també... Aquesta també està bé, sí. Cavall F3. E6. Cavall C3. Molt bé, desenvolupant els cavalls, perfecte. A6. Faig A6 perquè tu no puguis saltar després a B5. Me molesta molt aquest salt, saps? Sí, d'acord. Desenvolupo un alfil. Molt bé. Reina C7. Protegint la casella E5. Molt bé. Cavall F6. Ara no pots fer E5 perquè si no te'l mato. I si no, me molestaria molt, E5. Ara fianxeta, no? Si sabés el que vol dir. Perdona. Vol dir posar l'alfil a G2 i controlar la gran diagonal blanca. Quan has fet ara G3 és per posar l'alfil allí a la diagonal. Ho veus? Alfil G2. Ah, sí, d'acord. Això és fianxeta. Vale, ho provaré. Sí. Això és un moviment molt típic i després t'enroques i veus per la banda de rei o on vulguis, Bueno, ja no dic res més, que aquí me tornaràs a guanyar. A veure... No crec. Vinga, va. Alfil E7. Enroco. Molt bé. Vaig a per tu, t'aviso. Aturo el peó. Ah, molt bona. Vinga, va. Reina F3. Molt bona. Adeu, cavall. Doncs bé, fins aquí aquesta partida. El veus? Probablement no. Mira, quan t'he matat, saps? Ara mateix t'he matat la... Collons, què hi havia aquí? L'alfil, no? Ah, no, el cavall. Hi havia el cavall. Perdona. Sí. Hi havia el cavall, i quan t'he matat el cavall, el peó de la columna G ha sortit de la columna G, t'has fixat? I mira la meva reina on està apuntant ara mateix. A la columna G. Concretament està apuntant a H2. Sí, a la H2. I si jo poso la reina a H2... Doncs que la hem liat. Què és? Cac i mat. Evidentment. Molt bona. Gràcies, home. Ja t'ho havia dit, que guanyaries. Tu d'on ets? De Barcelona? No, del Bages. Ah, del Bages? Que és Manresa, sí. Tot això? Sí, però vaig néixer a Terrassa. Ah, molt bé, home.
Doncs, escolta'm, jo ara me n'haig d'anar. Hierbas, ha servit això per fer el vídeo o què? Sí, perfecte. Sí? Doncs un plaer tenir-te al meu canal. Igualment. Espero tornar-nos a trobar algun cop. Escolta'm, com vulguis tornem a repetir-ho. D'acord. A veure si millora una mica i a veure si et guanyo. Sí, home. Tu entrena fort i es jugues molt bé, jugues molt bé. L'únic que, a veure, aquest escaquimat no l'has vist perquè és una mica més, has de pensar una mica més enllà, però la primera partida me l'has jugat molt bé, de veritat. Et defenses molt bé. Doncs escolta'm, una abraçada, Hierbas. Una abraçada. Adéu. Propera. Adéu.